davant de la banda i l'escola de música, la societat va encomanar al compositor Ferrer Ferran un pas doble. Aquella composició va tenir un significat molt especial, ja que fou dedicat a la memòria del iaio del mestre, el músic fundador i president de la societat, Agustí Ruiz Tomàs. Aquell mateix any, davant de l'encàrrec de llegir el pregó de festes majors, Octavi va parlar del moment en què va arribar al capdavant de la banda i explicava. Al pas del temps, van trucar a la porta del Concord directius i músics de la societat per oferir-me el viatge de la tan estimada banda. Anys abans, un senyor dintre de la vida ja havia augurat que un servidor arribaria a ser director de la banda. Aquest senyor era el iaio Agustí Ruiz Tomàs. Aquí, l'agrupació musical de la societat li tenia robat el nom. Amb ell, durant molts anys, vaig viatjar als certàmens que encara avui, de manera anual, se celebren a València. Jo comentava, iaio, en posta, en música, estem anys lluny d'aquesta gent. I ell em responia, sí, fillet, sí, però la lira arribarà a sonar com aquestes bandes. I també aviat es podrà participar al certamen. A dintre meu pensava, mon iaio té més moral que l'alcoiano. Ara, les bandes que tan admiraven mon iaio i jo també valoren i reconeixen el nostre treball. Les diferències abismals que existien les hem reduïdes considerablement gràcies al treball, a la confiança i al compromís que sabem imprimir la gent d'Amposta. Laura, tu te'n recordes de l'iaio? I tant, jo me'n recordo. Ell estaria molt orgullós i molt content de veure en què s'ha convertit la lira. Però no només ell, lo tio Tavio, que mos va deixar malauradament fa un any. I tanta gent, durant estos 100 anys, han hi hagut tants de músics, directius, persones que desinteressadament han donat a la lira el que una persona més creu té, que és el seu temps. Temps que de vegades a la millor no tenia. Per això crec que el centenari, que és un moment d'alegria i de joia, però també és un bon moment per a la recorda. Com tu dius, Agustí, en record a totes aquestes persones tan importants que han passat per la banda, us deixem ara amb el pas doble el meu iaio de Ferrer Ferran, interpretat per la Lira Agustina i el seu director, Octavi Ruiz Gisbert.